Bon dia. M'estic preparant perquè d'aquí 10 minuts arriba en Guillem, que avui ens en anem de cita al Cosmo Caixa. I bueno, abans de tot això he hagut d'anar a córrer perquè ara ja sí que sí s'acosta la mitja i no em puc saltar cap entreno, per tant m'he hagut d'aixecar aviat, anar a passejar la Mel, anar a córrer els quilòmetres que em tocaven avui, que eren 8, i dutxar-me. I, com sempre, després de fer esport i dutxar-te, segueixo suant. Qual cosa és horrible, però és el que té ser un atleta d'èxit. I doncs us portaré amb mi avui, perquè crec que pot ser molt xulo i perquè tinc moltes ganes d'anar al Cosmo Caixa. Bueno, i aquest cabell, doncs, farà una mica el que vulgui, que és el que he estat fent tot l'estiu, la veritat. No sé ni si intentar posar-li alguna cosa. A sobre el serrell no l'estic portant bé. Però bueno, no passa res. No ens podem desanimar, no? I res, no sé, vosaltres. Jo he vist molta gent amb drames sobre què fer amb el seu cabell a l'estiu. I la veritat vaig improvisant com puc, perquè el meu cabell... Bueno, és que el meu pentinat sempre ha sigut una mica anar despentinada, la veritat. O sigui, fins i tot en fotos de quan era petita surto despentinada, per tant, és com que la gent ja no es sorprèn si sembla que no m'hagi pentinat. I una mica de color en aquesta cara aniria bé. Està a punt d'arribar en planes. Hem d'anar ràpids. La part que em fa menys il·lusió del dia d'avui és conduir a Barcelona. La veritat, sempre faig tot el possible per evitar-ho, perquè no m'agrada gens. Però hi ha moments que és necessari. I aquest és el meu lip combo. Jo mai havia tingut lip combo, però aquest m'està agradant bastant. Amb això de Catrice, que no s'està bugant, amb això de Catrice, que està al revés. Pumping Lip Liner amb el color 100 Go All Out. I llavors me poso un cacau normal i ja està, i queda tot meravellós. I ara només em falta una mica de rímel. Maria Gaona, si veus això, no t'ho havia robat mai, però t'estic robant el rímel. O sigui, aquest no te l'havia robat mai. Altres? Segurament sí. Oh, merda. Especialitzat en liar-la. Bueno, no passa res. Aquí, tot això, Maria Gaona, la meva germana estudia maquillatge i sempre veu barbaritats a les coses que faig, però és que jo no, i de fet no se'm dona gaire bé. Buah! Jo crec que això em vaig a repassar, perquè si no, en vez de semblar una nena maca que va al Museu de Ciències, sembla que torni d'un after. Aquest és el que he utilitzat abans. I ara una mica de colònia. Brisa Cubana d'Escada. M'agraden bastant les colònies d'Escada, no és l'única que tinc, la veritat. I ara aniré a buscar el cacau i acabaré de fer el bolso i això. I les meves ulleres de confiança, que no me les he tret en tot l'estiu. Let's go. Eren les 6, no? 6 què? Sortir de 6. Sortir de 6. Vale.
Ja he sortit a córrer a fer l'entrenament d'avui, ja us vaig dir ahir que ara ja no hi ha descans que valgui. I res, avui han tocat 4 quilòmetres d'escalfament i després un fàrlec de 10 quilòmetres. La veritat és que estic bastant cansada, però si s'ha de fer l'apretada final, doncs s'ha de fer perquè és amb el que ens hem compromès. I aquest matí tenim diferents missions perquè aquesta tarda marxem d'hotel i volem deixar-ho tot lligat. I ara doncs faré una mica de jornal perquè intento fer una mica de jornal cada dia, ja us ho vaig dir crec. I llavors volíem preparar pasta amb en Guillem i fer-la nosaltres, i el que farem és, com en Guillem ha hagut de marxar a preparar coses, prepararé jo la massa. Llavors, entre mitges, anirem a fer la missió número 2, que, de fet, si algú sap com ajudar-me amb això, jo estaria molt agraïda, perquè des de que em vaig trencar els creuats i em van començar a mirar què coi havia passat, ens vam adonar que tinc un problema a les cames, se'm van cap endins, i he començat a portar plantilles, vale? Ok, tot correcte. Les plantilles em van molt bé, però què passa? Quan arriba l'estiu, si hi ha algun dia que utilitzo unes sabates que no em permeten, o sigui, unes sandàlies que no em permeten portar les plantilles, llavors em noto els genolls ressentits. I com no és el que vull, i menys preparar-me una mitja marató, doncs no me'n poso. I llavors vaig tot el dia vestida com... O sigui, que això ho faig igualment, perquè el meu estil ja és vestir-me com un prepuber. Però a vegades, quan vull, no sé, sortir una mica arreglada, no queden bé. Llavors aquest matí, en Planes ha tingut com una il·luminació divina i ha dit: i si intentem provar unes sabates que siguin tancades per davant i per darrere, que aguantin la plantilla? Llavors, entre mitges, anirem a provar, a veure si trobem unes sabates i provem les més plantilles a dins i si funciona la teoria d'en Guillem. Llavors, si algú té alguna informació, l'agrairia, perquè bueno, és un tema complicat aquest de les plantilles. I res, us deixo i me'n vaig a fer el jornal. Aquesta ha sigut la meva tria final, perquè així la meva plantilla queda posada entremig. Sí que és veritat que per aquest cantó, com hi ha més cunya, es veu una mica, però és que porto plantilles, o sigui, és que no sé. Així que ja tinc sandàlies d'aquí. Ha passat mig estiu, però ja tenim sandàlies. I ja està, i no compteu amb que compri res més, perquè està molt consumista estic aquests últims vídeos. Així ha quedat.
està boníssima. Si no, al final, tant voler fer les coses estètics, sembla que al final no farem res. Ei. Nervis. Pasta fresca. Sí? Com la de compra? Sí, O millor? millor. Oh, yes. Diria que, perquè no quedi tan funky, l'hem d'estirar una mica més la pròxima vegada. Però ens ha quedat super bona. Per tant, us deixo la recepta a la descripció, que bàsicament us la puc dir molt ràpid. Eren 2 ous i 200 grams de farina, no necessites res més. I res, aquí amb aquest plat de pasta us deixo fins la setmana que ve. Espero que us hagi agradat el vídeo, gràcies un cop més per estar aquí i adeu!